Bé, en el capítol 4 del llibre sobre la llibertat de Stuart Mill es concreten algunes coses importants sobre la necessitat d'un equilibri entre el poder polític i la llibertat individual, el poder polític i el poder social. Mm. Bé, en aquest sentit, Stuart Mill també seria partidari del pacte, és un contractualista, i aquest pacte ha de tenir una forma concreta que respecti tant la llibertat individual com la necessitat d'aquest ordre social. Aleshores, bé, la societat és el resultat d'un pacte que depèn d'aquestes idees. Per exemple, la societat és un lloc on podem tenir una vida sota un règim de protecció, igual que pensava Locke, no? Els, eh, Viure en societat és millor que viure en un estat natural. Els... Bé, però perquè això funcioni, els individus que conserven la seva llibertat, com si estiguessin en estat natural, es comprometen a respectar uns límits per la seva acció. Diguem-ne que es comprometen a portar una certa línia de conducta vers els altres. Aquesta línia de conducta seria bàsicament la de no ficar-se en la vida dels altres i fer-se càrrec dels deures que en la societat doncs siguin necessaris per mantenir-la. Bé, això en el paper sembla molt bonic, però és cert que en la pràctica aquests deures per sostenir la societat estan malament repartits, igual que els beneficis, no, d'aquesta intervenció en el sosteniment de la societat. Però en aquest tema de la desigualtat de classes socials, Stuart Mill no entrarà. Bé, el que sí que és important amb això és la idea que aquest pacte és necessari perquè la massa social sola, sense aquest tipus de control previ de pacte, podria acabar en accions arbitràries. I recordeu que això de l'arbitrarietat ja ho va pensar Locke. Necessitem l'Estat per evitar l'arbitrarietat. De manera que l'Estat, les lleis, no només limiten la llibertat individual perquè no ultrapassi la llibertat dels altres. També limitarà la llibertat dels altres per protegir la llibertat individual. Perquè Stuart Mill pensa que l'opinió pública generalment no sap distingir allò privat d'allò públic, sobretot en relació amb temes morals, i tendeix a exagerar la vigilància moral fins a arribar a violar la llibertat de l'individu i els seus drets personals, privats, a menjar carn de tocino, a ser mandrós, a beure fins a no poder aixecar-se, a llegir llibres prohibits, a gastar en allò que li doni la gana. Bé, doncs, tots aquests actes que són que estan, mentre estiguin dintre de l'àmbit privat, cap ordre polític ni cap ordre social per a Stuart Mill està legitimat a limitar-los. Així que el control social no deu aplicar-se ni sobre qui beu excessivament, ni sobre qui menja excessivament, ni sobre qui tingui gustos poc decents. En aquest àmbit ningú pot intervenir. Ell posa un exemple molt clar. Una persona pot arribar a casa i començar a beure perquè li dona, li agrada, i beure fins a perdre el sentit. Amb aquesta persona ens pot caure malament, però és el seu dret. On intervindria el dret social, el dret públic, la llei? Doncs si aquesta persona en aquesta situació, en aquest estat, resulta que ha d'assumir una funció pública com conduir un cotxe o exercir un càrrec públic, doncs aquí sí que hi hauria una limitació. Aquesta persona ja ha sortit de l'àmbit privat, està ja fora de casa seva, fora de del seu espai privat i ha passat la frontera de l'espai públic. Aquí és on
l'Estat intervé, la llei intervé i el control social intervé, perquè aquesta persona no pot exercir les seves funcions, sobretot perquè pot perjudicar els altres. Cada persona és lliure de perjudicar-se com vulgui a si mateixa, però no als altres. Ara, la societat no intervindrà mai en l'àmbit de la vida privada dels individus ni en els seus interessos privats. Molt bé. Bueno, ara hauríem de començar a parlar de l'ètica de Stuart Mill. L'ètica de Stuart Mill està basada en un concepte moral que es diu utilitarisme, o també el que es diu principi d'utilitat. Això vol dir que quan es tracta de valorar la moralitat d'una acció, la seva bondat, diguem-ne que estaria relacionada amb la felicitat o el benestar que procura. I això s'hauria de mirar des del punt de vista d'un mateix i des del punt de vista dels altres, la quantitat de persones que es poden veure afectades per la meva acció. És a dir, ens trobem amb una teoria moral que s'anomena conseqüencialista, contrària al que havíem vist abans amb Kant, que és una teoria moral basada en els principis, en el principi moral del deure. Bé, a més d'això, la felicitat per a Stuart Mill no és un concepte abstracte, no és una idea metafísica, sinó quelcom molt concret que podem observar, que podem avaluar, que podem fins i tot mesurar i que entra dintre d'idees tan senzilles com el plaer, el benestar, sentir-se bé un mateix, i fins i tot està vinculada amb la idea de l'egoisme, no? El fet d'obtenir coses que m'agraden em comporta benestar. De manera que la felicitat és una finalitat en si mateixa per als humans i que tothom desitja i que a més pot ser compatible, perfectament compatible amb altres fins morals com seria la virtut, que és aquest principi tan important en el kantisme, no? La virtut de seguir el deure, i que Stuart Mill no nega, no diu que sigui negativa per als éssers humans, però sí que diu que si seguir la virtut comporta algun mal per a un mateix, doncs això sí que seria incompatible amb aquesta finalitat de la felicitat. Bé, a més, aquests fets conceptes morals que fa servir Stuart Mill, com ja he dit abans, han de ser avaluables, mesurables i observables. Stuart Mill no entra en un psicologisme, en una abstracció, sinó que el seu criteri moral ha de ser tangible, ha de ser mesurable. I això serà molt important perquè a l'hora de parlar de moral pública i fins i tot de polítiques, doncs tindrà un pes decisiu a l'hora de decidir una acció determinada, una acció política. Bé, si recordem quan parlàvem de l'ètica clàssica en l'època hel·lenística, això us hauria de sonar al que també deia Epicur. Recordeu que per Epicur el principi del plaer és l'essència de la vida moral. Bé, Stuart Mill és conscient d'aquesta referència a l'hedonisme d'Epicur i com ell diferencia entre dues formes de plaers. Els plaers corporals, que són necessaris perquè eliminen el dolor que provoca l'absència d'aquests plaers, i ens estem referint a coses tan planeres com el fet de poder menjar, de no passar gana. Bé, doncs aquest tipus de plaers corporals, materials, són necessaris per tenir benestar, però no acaben de satisfer completament la necessitat de felicitat dels éssers humans. Llavors aquí entren els plaers mentals o immaterials o espirituals que estan vinculats a la imaginació,
a les emocions, als sentiments, i que en principi, si aquella part material està satisfeta, doncs aquesta part immaterial, per satisfer-la, depèn només de l'individu. Bé, aquests plaers són per a Stuart Mill més importants que els altres, però només pots saber que són més importants quan els has conegut. Us llegeixo un fragment de Stuart Mill que diu: és millor ser una persona insatisfeta que un gorrí satisfet. Millor ser un Sòcrates insatisfet que no un ximple satisfet. I si el ximple o el gorrí opinen de forma diferent, és perquè només coneixen el seu propi costat de la qüestió. L'altra part, en aquesta comparació, coneix tots els costats. Bé, doncs, això seria el que ens interessa pel que toca a la felicitat individual. Però la nostra acció, a part de procurar-nos benestar per nosaltres mateixos, també estaria orientada a beneficiar o perjudicar un determinat nombre de persones que estan al nostre voltant. Bé, doncs, aquesta acció fa referència a la meva conducta social, però també podria fer referència a qualsevol aplicació de caràcter polític. A més, és molt important pensar que en l'ésser humà, per a Stuart Mill, aquesta orientació vers els altres és tan natural com la orientació vers un mateix, com l'egoisme.